yo no creo que la solución sea el independentismo. Creo que realmente no es sostenible. Creo que la visión de tener una moneda propia, puesto que es evidente que saldríamos de la Unión Europea, nos perjudicaría. También creo que sería un problema global, militar, a nivel de infraestructuras, a nivel de grandes empresas que seguramente, frente a la duda de el qué ocurrirá, marcharían de aquí. Me parece un mal plan, realmente. Ells creuen que la caverna, que es diu, els mitjans de comunicació de Madrid i els qui no volen, els qui són sords perquè no volen escoltar i cecs perquè no volen veure i tontos o imbècils perquè no volen pensar, es tanquen a la realitat absoluta. I la realitat absoluta és que avui els independentistes ho som perquè pensem. Perquè pensem i perquè analitzem el que ha passat amb 40 anys d'autonomia. I el que ha passat és tan horrorós i és tan decebedor i és tan frustrant que som independentistes racionals. Jo sóc dels que creu que la independència com a tal, com es planteja i de la manera que es fa, no és la solució, de debò. Perquè crec que estem, reitero, com deia abans, en una era global on el debat no és mirar cap a Madrid, sinó és mirar cap a Brussel·les i mirar cap al món. Vull dir, aquesta és l'essència del país del futur que jo imagino. No vull ser la capital d'un petit estat, vull ser una capital global. I ho podem ser-ho, a més, sense demanar permís a ningú, això. Només fent bones polítiques, no? Però sí que és cert que tot el que passa amb l'Estatut és el generador del que avui està passant o del que ha passat els últims anys. El meu sentiment és catalanista, però és que jo crec que els estats són estructures obsoletes a dia d'avui. Jo crec que els estats són estructures del segle XIX i que ja no tenen sentit en el món actual. I per tant, jo no em sento còmode amb la idea d'un nou estat. Jo estic a favor de la independència i sempre ho he dit. El que passa que, realment, el que penso és que aquest pas que fem de desvinculació ens ha d'ensenyar molt. Ara està tot focalitzat si Catalunya independent, si no, no? O sigui, sempre hi ha hagut focus per poder discutir de política, però aquí es discuteix i, a més, molt acaloradament. És alguna cosa que ens afecta molt profundament a nosaltres, perquè en el fons aquest respecte per la llengua encara no hi és. O sigui, encara sembla que parlem català per fastiguejar, quan és el nostre idioma, no? Cultura, identitat i llengua. Per mi, Catalunya ha de ser un país digne, en llibertat i políticament democràtic de veritat. Am I in favor of an independent Catalunya? My position has always been no. Although I have to say that now I still think no, but I'm not as strict as I was before. Before it was a very clear no, and maybe now it's not so clear. Personalment estic a favor. De quina manera no ho sabria dir. Perquè també jo em trobo amb el cas de que a mi m'encanta Barcelona. La importància dels països estan començant a deixar d'existir. Crec que a nivell internacional és molt més important el nom d'una ciutat. Quan la gent parla de Barcelona, parlen de Barcelona, no parlen de Barcelona i Espanya. Jo no estoy a favor d'un estado catalán independiente. No podría. No porque tenga un sentimiento nacionalista con España. Es que tampoco lo tengo con Cataluña. Yo me siento de la península ibérica. Es mi tierra. Y si hubiese una frontera entre Cataluña y el resto de España, es como si hubiese una frontera física en mi cuerpo. Jo no és que estigui a favor de la independència, és que jo visc independent fa molt temps ja. I no em sento espanyol. Fa molts anys. Sí, i a més, vull dir, ho tinc molt clar perquè a mi em van reclutar forçosament per l'exèrcit espanyol i allà vaig acabar de tenir molt clar que
que allò no era, allò no era el meu, que aquell no era el meu exèrcit, no perquè fos franquista, sinó perquè era espanyol. La pregunta del millón es que, siendo de aquí de Barcelona, ¿qué opino del independentismo en Cataluña? Entonces, a ver, yo personalmente, me da igual que me tiren piedras o no, personalmente soy catalana, soy de Barcelona, pero también soy española. Entonces yo, por ejemplo, si hubiese un referéndum, yo votaría nulo, porque yo respeto lo que quiera la mayoría de la gente. Si la mayoría de la gente quiere una independencia, estoy con ellos. Y si la mayoría dice que quiere seguir con España, pues también estoy con ellos. No es que no me quiera mojar, es que lo veo así. Lo que no veo lógico es que tengamos un presidente nefasto del país, ¿sabes?, donde impide que la gente pueda votar, porque entonces ya no hablamos de una democracia, hablamos de una dictadura. La gente puede elegir un poco lo que quiere. Yo siempre pongo un ejemplo tonto, que es imaginaros que nosotros 4 o 5 somos compañeros de piso, vivimos juntos, llevamos juntos 10 años viviendo y tú te quieres marchar del piso y nosotros te lo impedimos a toda costa. ¿Qué haces? ¿Qué haces? ¿Saltas por la ventana? ¿Le prendes fuego al piso? Lo lógico es que se abre, ¿no?, al respeto, y ya está, ¿no?